Bona tarda. Mireu quina meravella. Està fent una tarda preciosa. Avui som diumenge 14 de novembre del 2021 i he anat a la Pleta. Ara, des d'aquí, es veu, aquí al fons, els castells, Montcortès i l'Aranyó. Després es veu, molt poquet, però es veu un cobert de muller, que són pobles del municipi. Al fons quedaria Tàrrega, cap allà quedaria Gramunt. Aquesta és la serra de Queralt, que és una serra que per la guerra també hi va haver molta batalla. Hi ha trinxeres en la serra de Queralt. I ara sóc al turonet de la Pleta, que és preciós. És un turó de pedra massissa i també hi ha, veieu quines muralles, quines parets, més ben dit, de pedra. El que passa que està tot derrumbat, destruït, abandonat. No està ni senyalitzat el turó de la Pleta, és a dir, és una part de la nostra comarca, de la Segarra i del municipi dels Plans de Sió. És una part preciosa que no se li dona gens d'interès. Bé, aquí al fons hi ha Cervera i ara me'n vaig cap a les Pletes. Les Pletes són aquí al darrere. Aquest turó es diu la Pleta de Concabella, perquè és el terme municipal de Concabella. Però els d'Hostafrancs ens ho sentim molt nostre perquè està aquí mateix. Des del camí del poble fins al cimentiri, després venim cap aquí, és un moment. I de jovenets veníem molt caminant o amb bicicleta i recordo que per la Mona veníem sempre aquí. Ens emportàvem al dinar i veníem a dinar aquí al turó de la Pleta. Ara veieu, estic anant cap a les dues Pletes, que són les dues cabanes on els pastors hi guardaven el bestiar, que aquí estan molt derrumbades. Al municipi també tenim les de Pallargues i Mont-roig, que estan molt bé. A Sisteró també n'hi ha, crec que no estan tan ben conservades com les altres dues, però també en tenen a Sisteró. I aquestes, les de Concabella, que és que són precioses per tot, per l'indret on són, per la mida, perquè són realment molt grans. Estan aquí com si fos encastrades dins del turonet. I bé, veieu? Ara he tirat una miqueta enrere perquè es veguessin bé les dues voltes de la Pleta. I el que deia, la llàstima és que estigui tan abandonat, perquè això seria preciós. Imagineu-vos-ho reconstruït, que es pogués recuperar, amb tanta pedra, les parets, la volta, que no s'acabi derrumbant la volta. Seria preciós. I aquí dalt del turó hi ha també tombes ibèriques. No, ibèriques no, medievals, que a mi em sembla com que havien de ser més antigues, però es veu que no. I bé, una altra cosa, està tot fatal. Mireu aquí tot de totxos, runa, que no sé pas jo què hi fa això aquí. Aquí, mira, ho han presentat aquí, volguem dir que bonic cau davant de les dues Pletes, que és un patrimoni que hauria d'estar catalogat i conservat. Doncs vinga, runa, després basura per tot arreu, vidres. Què hi fan aquests vidres aquí? És impressionant. Impressionant, mireu aquí. També hi ha de totes mides i totes categories i vinga, ale, vidres. Per allà també hi ha plàstics, bé, és un desastre. Ara me'n vaig caminant, que cap a aquest bosquet d'aquí és on hi ha les tombes medievals. També n'hi ha un altre costat, però ja aniré després. I bé, una mica tot va en relació al que us deia aquests dies. Aquí un pneumàtic i vinga, a l'ample. Tot va a l'ample. Clar, llavors què has de fer? Organitzar grups de gent per anar a netejar a l'entorn? Què hem de fer? Que cada poble faci això? Vinga, a organitzar gent i fer sortides per netejar. O el que s'hauria de fer és des de les institucions, o sigui, ajuntaments, consells comarcals, la Generalitat, no? Des de les institucions, promoure que no es facin aquests abocadors, o mini abocadors, o de vegades grans abocadors. I què s'hauria de fer? Conscienciar la gent, senyalitzar, multar, i en qui s'enxampi, s'hi pot posar una càmera, per què no? Mireu, aquí venen sempre gent a abocar.
doncs una càmera, i aquí s'enxampi una multa i a més que ho reculli, perquè ho hem de recollir nosaltres. És a dir, això, jo aquesta filosofia de dir vinga va, anem a recuperar l'entorn, anem a netejar-ho tot, el que els altres embruten sense cap vergonya, jo no ho trobo bé, no ho trobo bé. Vull dir, sí que s'ha de fer, clar, si cal es farà, però és que no és lògic. Per què hem de deixar que la gent impunement ho embruti tot? Incapat a fer patrulles per anar netejant, o no, perquè si no ho fa la gent dels pobles, no ho fa ningú. I aquesta és una altra. Per què no ho fan, el que deia fa un moment, ajuntaments o consells comarcals, diputacions, Generalitat, per què no fan campanyes que els mateixos tipus forestals, és a dir, els forestals, si la seva feina és voltar pels camps, veure com estan les coses, no? Doncs que mirin, que vigilin, que detectin els abocadors, que els senyalitzin i que envien gent des de la Generalitat, des de les institucions, des dels consells comarcals, qui sigui, que hi envien gent a netejar-ho pagant. Mireu, a tot arreu hi ha enredos, a tot arreu. Perquè després de tot, que no estaria bé tindre grups de gent que netegin, que sí, els boscos, els camps, o sigui, els camps, ara dic els camps perquè aquí no és bosc, però bosquets, no? Perquè ho hem de fer els ciutadans anònims, perquè ho hem de fer quan hi ha tanta gent a l'atur i gent que està contractada per fer feinetes, doncs que faci això. És a dir, i és que ho dic des de la total, no sé, des de la total desinterès de dir, no és que jo pensa, sí home, ara hem d'anar als ciutadans a netejar i de gratis. Doncs no és que pensa això, que a mi no em faria res fer grups i fer el que deia l'altre dia, fer jornades de jove, ho trobo superinteressant, però per què no es dona feina a tantes persones que en necessiten? I se'ls hi paga, i llavors, que vinguin, que netegin, però sobretot això, no que netegin i que es deixi que els altres vagin embrutant. No, que es detectin i que es multin. Veieu, aquí n'hi ha una de tomba medieval, dues. Aquesta és una, veieu? Aquí n'hi ha una altra. Veieu? Aquí aquesta és una tomba medieval moderna. Ja veieu que és un bidó. Doncs mira, aquí també s'està. Li fa companyia, això sembla el bressolet. I bé, mira, aquí un tros d'uralita i ale. I tot va a l'ample. Llavors, el que no és normal és que diguem, va, els ciutadans, conscienciem-nos i anem a netejar els bosquets. No, tu, que primera que no els embrutin, que ho faci, multa i a més a netejar-ho. A netejar-ho, qui ho ha deixat, que ho vingui a buscar. I a part, que si no que es llogui a gent perquè puguin fer aquestes feines. Bé, aquí n'hi ha una altra. Mireu que petitona aquesta. I aquí una altra. Imagineu-vos, això fa 500, 600, 700 anys. I aquí al fons els castells, que aquesta terra està plena de castells, aquesta comarca. Reposar aquí, mireu, que bonic. Aquí n'hi ha moltes en aquest lloc, és el bosquet al costat de la Pleta. I després, al mateix turó de la Pleta també n'hi ha, ara ja aniré. Mireu també quines roques, ara baixaré per aquí. Quines roques, aquest terreny és super rocós. Aquí al fons hi ha concavella, després gra. Bé, i al fons de tot hi ha guissona. Ja he baixat per allà, he vingut fins aquí en aquest tros, perquè he vist un esquelet, mireu. Un esquelet, no sé si és d'un cabirol. Oh, quina angúnia. Mireu quina cara. Què és això? Potser és un porc senglar? Sí, no? Jo crec que deu ser un porc senglar, més que un cabirol. Bé, pujaré amunt perquè si ve el blat que no ho rosegui. Doncs he baixat per allà i havia anat a mirar com estava, que era aquest esquelet. Nen Black, va! I ara anem a dalt al turonet de la Pleta, que ja veureu que bonic que és. Aquí la llàstima és que se senten els cotxes
O sigui, la llàstima em refereixo que és un indret super tranquil, super quiet, super... és com màgic. Però, clar, la carretera passa aquí mateix i se senten molt els cotxes. Però bé, ara vaig pujant cap dalt, el sol aviat es pondrà, ara el dia és curtet, la veritat. Però bé, en aquests vídeos que vaig penjant, doncs sí que sembla que siga la quejica. Soc la quejica, però ja les he dit les coses durant anys. És a dir, no és allò de dir em queixo al carrer i després callo. No, les coses les he dit. He parlat amb l'Ajuntament quan ha fet falta, he escrit on sigui quan ha fet falta. Recordo quan feien el canal Segarra-Garrigues, que és això d'aquí, veieu? Aquí al canal, que van trinxar bosquets i bosquets que tenim aquí. Vaig escriure, primer de tot al Consell Comarcal, ells em van dir que ells no tenien res a veure, que havia d'escriure a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Llavors vaig escriure també als ecologistes de la Segarra, tampoc em van donar cap opció, a res. I vaig escriure a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, a la Che, famosa, dient-los que al fer el canal estaven passant pel mig de bosquets que per nosaltres eren patrimoni. Dic que aquí a la Segarra és una terra que no tenim gaires arbres i els petits bosquets que tenim són un patrimoni i serveixen per refugir dels animals, pel benestar de les persones, són ombra, són vida. I em van dir que tot el projecte que havien fet havia passat l'impacte ambiental i que no hi havia res més a dir. Bueno, vaig pensar, mira, tampoc faré ara aquí una batalla. I bé, mireu, veieu? Tot el turonet de la Pleta l'envolta una petita paret que està tota derrumbada. Mireu quines roques autòctones d'aquí, roca massissa. I ara vaig a pujar cap dalt. Ah, sí, ara que estic passant per aquí, també diré que aquí baix, tota aquesta línia verda, és el riu Sió, que ja he explicat que neix a Gàber, va baixant, Castellnou, la Prenyanosa, Tarroja, Sedó, Ribé, Hostafrancs, va baixant, Concabella i avall. I aquí, en aquest grupet d'arbres més espès, és on hi ha la Font de la Puda, que l'altre dia hi vaig anar i ho vaig gravar també, és la Peixera amb la Font de la Puda. És aquí baix mateix. I ara bé, tornem cap aquí dalt. Doncs aquí és un lloc maco, la veritat. Ara ja som a dalt al promotori, de la Pleta. I bé, hi ha també una flora preciosa. Ara està tot molt ressec, evidentment estem a la tardor, però hi ha, a part de tots aquestes, com si fossin, ara no em surt el nom, però totes aquestes gramínies, tot això de gramínies, també hi ha unes flors precioses. Tipus estepàries, És com una zona estil estepària, aquesta que sóc ara. Tot el terreny de dalt de la Pleta. I aquí, després, ara baixaré una miqueta més avall, perquè hi ha més tombes medievals. Bé, el que estava dient que sembla una quejica, però penso que, és a dir, penso que les coses s'han de dir a qui toca, no? I no cal anar-ho escampant por ahí, és a dir, no cal anar a la plaça del poble, queixar-se de tot i després no fer res, no. S'ha de dir a qui toca, a l'administració que pertoqui, s'ha de dir les coses, i no com una queixa exagerada, sinó com una queixa o bé com una suggerència, el que sigui, Però també està bé difondre-ho a xarxes, perquè és que de vegades tot queda en res. Vas a això, escrius al Consell Comarcal per tal cosa i segurament li passen a la persona indicada i allà es queda. I avui en dia, que el món està tan globalitzat i que tot circula tant, és important que fem difusió de les coses i que hi puguem posar remei. Personalment també reconec que, tot i que he batallat molts anys per temes així de natura, des de petita i joveneta,
que he estat molt al cas de totes les coses del meu entorn, però no he arribat mai al fons de tot. Això també ho reconec, Mireu, aquí també brutícia, plàstics trencats... Bé, a l'ample. I el que deia, no he arribat mai al fons, perquè en aquest cas mateix el canal Segarra-Garrigues potser hauria pogut dir, bueno, doncs ara jo posaré, jo què sé, una querella, no sé, o faré una demanda, una reclamació de per què estan trinxant tots aquests bosquets. Però bé, arriba un punt que dius, si ningú més hi té interès, també no pots batallar sol. I aquí, realment, en aquesta comarca, almenys l'entorn que jo conec, no hi ha gaire interès per gran cosa. Els pobles en general no estan ben conservats. Hi ha uns quants pobles que sí que són com si fos també patrimoni, no?, cultural, que si Montfalcó murallat, bueno, molts altres, cap a la zona de la Guardialada, també hi ha pobles realment bonics, amb pedra, les cases així ben arreglades amb pedra, i també hi ha uns plans dels ajuntaments, Nosaltres mateixos que hem arreglat fa poc la façana ho hem fet seguint el criteri de l'Ajuntament, o sigui, seguint les normes, Això sí que és veritat, però hi ha molta gent que no ho fa. Primera, perquè potser no va ni a demanar permís a l'Ajuntament, ho fa al seu aire, moltes que són de fa anys. Ara volia gravar el sol, que es pon. Aquí passa la carretera de Tàrrega a Guissona. Doncs moltes cases, façanes, que les van mig arreglar, potser fa 10 anys, 15, 20, 30, i tal com es van quedar allà s'estan, sense pintar, només arrebossades, o fins i tot amb els totxos, ni arrebossades, ni pintades, ni res, i tot s'ha quedat igual. I dintre dels pobles també, coses trencades, malmeses, i no hi ha interès realment. Sempre hi pot haver algun poble puntual, però en general no hi ha interès. Ara ja he baixat de dalt al turonet de la Pleta, cap baix, aquí a la Lluna, que d'aquí un parell de dies farà el ple, i, 4 dies més o menys, o 5, hi haurà eclipse de lluna, però em sembla que aquí no és visible. Mireu quin cel més bonic. Doncs aquí, a l'altre costat del turonet, aquí, en aquest bosquet petit, també n'hi ha unes quantes de tombes d'aquestes que em van dir que eren medievals, ho vaig preguntar i em van dir que eren medievals. Jo hauria dit que eren ibèriques, o algo així, íberes, més ben dit. Doncs veieu? Aquí n'hi ha unes quantes de juntes. Aquesta, aquí una de petiteta també, això devia ser per un nenet, pobressonet, aquí una altra, aquesta també és molt petita, veieu? Aquí n'hi ha una, aquesta 2, 3, 4, 5, i potser n'hi ha més, potser n'hi ha més, però estan plenes de terra, I a part de les tombes, com és tradició, com no podia faltar, petits abocadors. Mireu aquí uns armariots, fustes i ale. Que la veritat, si dius, si això fos un tros és a dir, un camp. Aquí, un camp, li diem un tros. Doncs si això fos un tros d'una persona privada, i diu jo al meu tros m'hi he llançat la runa, ja és cosa d'ell. Però això no és d'un propietari, això és un terreny públic. A veure, ja n'hi ha prou de tanta deixadesa. Bé, ja està, ja marxaré cap a casa perquè si no es farà fosc. I vinga, bona tarda.